L'1 de maig es caracteritza per ser una jornada reivindicativa en honor al Dia del Treballador. Aquest any, a més, les protestes han arribat a les autopistes catalanes. Milers d'usuaris van unir-se durant la jornada festiva a la campanya No vull pagar, fet que va provocar retencions importants per l'acumulació de conductors insubmisos. Abertis va registrar uns 2.500 casos d'impagats entre les 6 del matí i les 2 de la tarda, una quantitat que representa, segons la concessionària d'autopistes, l'1,5% de totes les transaccions realitzades. El peatge de l'Hospitalet de l'Infant va ser un dels punts de les mobilitzacions. A les 12 del matí, una comitiva encapçalada pel diputat d'Esquerra Republicana al Parlament, Sergi de los Ríos, i el president d'aquest partit al Camp de Tarragona, Josep Andreu, iniciaven la insubmissió de l'1 de maig al peatge del nostre municipi. Aquí hi ha una cruïlla de despropòsits, no? Aquí al costat, una mica més avall, se'ns acaba l'autovia, que ha tardat tants anys a fer-se. Una mica més enllà hi ha aquesta plataforma ferroviària del corredor mediterrani que fa aquí baix 12 anys que està feta i que no s'ha utilitzat i que des de Vandellòs fins a la ciutat de Tarragona anem en via única i això aquí fa que la distància entre València i Tarragona o Barcelona sigui tan lluny, no? En canvi, hi ha aquesta concepció centralitzadora dels AVEs cap al punt quilòmetre zero de Madrid. El moviment No vull pagar crida a la insubmissió a l'hora de pagar les autopistes. Aleguen que aquesta xarxa viària ja està pagada des de fa temps i que el que estan pagant actualment els catalans són les carreteres d'altres punts de l'Estat. Va néixer a partir de l'acció de Josep Casadellà, que va penjar al YouTube les imatges on es negava a pagar l'import del peatge en una autopista. Des d'ençà, diversos polítics i personatges mediàtics, com l'imitador Toni Albà, s'han unit a la campanya. Des de la Conselleria d'Interior, Felip Puig ha advertit que si Abertis tramita les denúncies, el Servei Català de Trànsit podria imposar sancions de fins a 100 euros. Des de No vull pagar avisen que si les multes s'acaben aplicant, presentaran querelles per prevaricació i abús de poder. Hola, bon dia. No vull pagar. Aquestes autopistes ja fa temps que estan pagades. Si vens al peatge i dius no vull pagar, t'han de deixar passar.